com que en un primer moment, quan demanarem aquesta subvenció, delimitarem una àrea d'actuació i nosaltres també forma part del nostre tarannà com a equip de govern escoltar els nostres ciutadans i ciutadanes davant de les peticions que hem rebut de persones que s'havien quedat fora de l'àrea d'actuació d'aquest pla Impuls. Hem decidit, junt amb el consens o seguint les instruccions tant de la Direcció General d'Urbanisme com del propi Ministeri de Foment, ampliar la zona. Aquesta ampliació forma part de les línies de treball que tenim encetades tant del Departament d'Urbanisme com del Departament de la Regidoria de Patrimoni Històric com de la resta de l'equip de govern. És la nostra voluntat que quantes més persones millor puguen beneficiar-se d'aquest tipus d'ajudes al nucli antic, els veïns del carrer Blanc, els veïns del carrer Hostals, els veïns de la totalitat de la plaça Sant Jaume, els veïns de la totalitat del carrer Argenteria, molts d'ells que s'havien adreçat a nosaltres i a la pròpia oficina Impuls demanant-nos aquest reconeixement. Esperem esgotar les 100 ajudes previstes.